Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En este vídeo estudiarem les consonants palatals sonores G, J, TG i TJ. Comencem per la J. L'escriurem davant de la A o U. Recordeu que la J pot anar a l'inici o enmig de paraula, com per exemple, tenim jaqueta, en aquest cas aniria a l'inici de paraula i davant de la A, bajoca aniria enmig de paraula i davant de la O, i per últim, justícia, aniria a l'inici de paraula i davant de la U. Per tant, la J davant les vocals A, O, U. Ara, a continuació, hem de saber que la G l'escriurem davant de la E i de la I. D'acord? I també pot anar a l'inici o enmig de paraula, com per exemple, gel i àgil. Gel la tenim a l'inici de paraula i davant de la E, i àgil enmig de paraula i davant de la I. Però hem de saber una sèrie d'excepcions que tenim en valencià, ja que podem trobar la J davant de vocals que no són ni la A, ni la O, ni la U. D'acord? Per exemple, tenim paraules com Jehovà, Jesús, Jeroni, Jersei, Jerusalem, jesuïta, jet, majestat, Jericó i jeroglífic. Què em demostren a mi aquestes paraules? Que la J també pot aparèixer davant de la E. Per això he dit que és una sèrie d'excepcions. Esta seria la primera. Si es fixeu bé en aquestes paraules que acabo de llegir, la gran majoria són de l'àmbit religiós. Una altra excepció seria quan conjuguem el pretèrit imperfet dels verbs jaure i ajaure. D'acord? Si conjuguem el pretèrit imperfet del verb jaure, tindrem jo jeia, tu jeies i ell jeia. Nosaltres jeiem, vosaltres jeieu i ells jeien. I si agafem el verb ajaure i conjuguem el pretèrit imperfet, també tenim una J davant de la E. Jo ajeia, tu ajeies i ell ajeia. Nosaltres ajeiem, vosaltres ajeieu i ells ajeien. Una tercera excepció, i l'última, seria que en les paraules que continguen els grups E, C, C, com per exemple injecció, i E, C, T, com per exemple subjecte, d'acord? Sempre escriurem una J, d'acord? I evidentment els seus derivats. Queda clar? Evidentment hi ha moltíssimes més paraules que contenen els grups SC i ST, però jo us he dit un exemple de cada tipus perquè ho veieu clarament. A continuació també hem de saber que si hem estudiat que la J va davant de la A o U, per tant la TJ també anirà davant de la A o U i sempre entre vocals, com per exemple platja, pitjor i fetjut. I si la G hem dit que va davant de les vocals E, I, per tant la TG també anirà davant de la E i de la I, com per exemple fetge, companatge i garatge. La TG també sempre entre vocals. TJ i TG sempre entre vocals. D'acord? I fins ací el vídeo de les consonants palatals sonores G, J, TG i TJ per a la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. Vos espere en el pròxim.